Ei, què passa? Molt probablement heu sentit a parlar sense parar de la gran estrena de l'any a cinemes com és la pel·lícula Dune. O Dune. Aniré canviant durant el vídeo perquè ningú s'enfadi. Entre això, lo de Disney Plus, jo és que ja... Qui em segueixi a xarxes socials, que us les deixo aquí sota, per cert, si us ve de gust, doncs, seguir-me per estar sempre atents i atentes a les novetats, a notícies sobre cinema, plataformes, sèries, etc. Recomanacions, doncs ja ho sabeu. Doncs això, que qui em segueixi a xarxes socials ja sabrà que jo era molt escèptic a l'estrena d'aquesta pel·lícula. La veritat és que reunia dues condicions que normalment acaben sent xasco total. Una és un hype pels núvols durant anys, perquè ho podem dir així, durant anys. És una pel·lícula que es va rodar abans de tot el merder amb el coronavirus, etc. i s'han esperat a un moment on l'hagin pogut estrenar a cinemes i saber que hi haurà un gran públic a darrere, que hi haurà resposta, bàsicament perquè s'hi han deixat una pasta i l'han de recuperar. I l'altra cosa que sol ser senyal de fracàs és que hi hagin molts actors i actrius bastant reconeguts. I això què significa? Doncs moltes vegades acaba sent un fiasco perquè molta part del pressupost ha d'anar a parar a pagar els sous d'aquesta gent. Doncs mira tu, vinc aquí a rectificar les meves paraules, a menjar-me-les més ràpid del que em vaig acabar les crispetes, i és que, ostres, m'ha agradat moltíssim. Ah, per cert, no estic molt segura si ha aparegut per aquí darrere o no, però avui tenim companyia. Pot ser que aparegui... Ei! Una mica porno, això, Ara el veieu aquí tot mono? Bueno, gat. Jaja. Però en realitat és un terratrèmol. Què parlarem d'aquesta Dune? Doncs bàsicament m'agradaria tampoc entrar massa en matèria, simplement parlar-ne bàsicament sense spoilers, i fer una miqueta un resum del que us podríeu trobar, del que jo crec que són punts forts i punts febles, i potser al final fem algun comentari amb spoilers, però res més lluny. Doncs està dirigida per Denis Villeneuve. Cal dir que està basada en un llibre amb el mateix nom, del qual l'han dividit en dos. Diguem-ne que aquesta és la primera part de la història sencera. I creieu-me, que al final de la pel·lícula te n'adones que és només la primera part i et mors de ganes per veure la segona. S'han marcat aquí un cliffhanger espectacular, al més pur estil Joc de Trons, que ara comentarem, que jo li veig unes similituds que m'agradaria que em deixéssiu a comentaris si penseu com jo. Ara ho comentem. Punt important, i un dels grans motius pels quals s'ha d'anar a veure al cinema aquesta pel·lícula, i és que la banda sonora ha estat a càrrec del mestre Hans Zimmer, que per qui no el conegui pel nom, si has vist Interstellar i has flipat amb la banda sonora, amb la música, etc., doncs és la mateixa persona, si és que és un mestre, Dune és ciència-ficció a més pur estil. I a més, podríem dir que d'alguna manera és un blockbuster, perquè ho és, perquè és, diguem-ne, per tots els públics, està feta per petar-ho, hi ha molts calés allà ficats, però alhora han escollit també un tipus de director que l'ha acabat fent, i tot i ser un blockbuster, és com un blockbuster d'autor, per així dir-ho, perquè tampoc és que hi hagi allò, l'acció més divertida, l'acció més trepidant, tot i que n'hi ha molta, però al final també molta d'aquesta acció o molta de la grandiositat de la pel·lícula, i probablement diré aquesta paraula bastantes vegades, són les imatges. Les imatges són totalment grandioses, totes i cada una d'elles. Qualsevol pla general que et mostra on estan arribant per ensenyar-te, no, un nou món que estàs descobrint, si és que no ets lector de la novel·la, que més o menys ja tindràs en el teu imaginari com és més o menys tot el món que ens ensenya. Doncs no només això, no només els plans que t'ensenyen on arriben a un nou món, sinó els avions, les cultures, les criatures, tot està fet perquè sigui gran. Diguem que el que és la base de la història no és alguna cosa que no haguem vist ja moltes altres vegades, tot i que està explicada d'una manera, doncs això, que t'atrapa, les imatges és que t'aixafen de lo grans que són. Al cap i a la fi, doncs, tenim una ciència-ficció galàctica, no? I aquí és on vinc a fer la meva comparació una miqueta, potser agosarada, deixeu-me comentaris si no esteu d'acord o si sí que hi esteu. I és que jo li veig una unió entre la ciència-ficció galàctica, que seria la part de que jo la compararia amb Star Wars, i la part de la casa no sé què, la família no sé quantos, el regne del poder, els altres que fa temps havien fet no sé què i aquesta família n'estava en contra. A què ens recorda tot això? Exacte, a Joc de Trons. Jo m'atreveixo, i aquí ho deixo, a veure si algú no està gaire d'acord, que podríem dir que és com una mena d'unió entre Star Wars i Joc de Trons. El conflicte és aquest. Timothy Chalamet, que és en Paul Atreides, la família Atreides arriba en un món on hi ha una gent que viuen allà doncs, des de sempre, que són autòctons d'allà. Aquests autòctons han estat sempre supeditats, ja que en les seves terres, on tot el seu planeta és desèrtic,
s'hi pot aconseguir un material molt valuós. D'aquest material molt valuós en fan dir espècies. I tenen unes grans màquines que sacsegen les dunes i extreuen aquest material tan valuós que, si no recordo malament, serveix per donar propulsió a les naus. Qualsevol que aconsegueixi aquest producte, doncs s'enriquirà. Doncs bé, com que he dit que tampoc volia entrar molt en matèria, ho deixarem més o menys aquí, però us podeu imaginar per on ve el conflicte, no? Al final, doncs, hi ha d'haver-hi uns dolents que volen aquest material només per ells, després la gent autòctona del planeta doncs també hi té alguna cosa a dir, però sobretot m'agradaria aclarar que jo estic aquí fent aquest vídeo bàsicament per lo flipat que m'ha deixat doncs la direcció de fotografia d'aquesta pel·lícula i la banda sonora, és a dir, imagineu-vos el que estic destacant, feu-vos una idea de per què s'ha d'anar a veure al cinema aquesta pel·lícula, i com més gran sigui la pantalla millor, perquè és que és una borrada, és que tant la música com les imatges t'aixafen, et deixen esclafat així a la butaca i l'únic que pots fer és gaudir i anar menjant crispetes i de debò que són 2 hores 30 quasi, si no m'equivoco, que passen així, no se't fan gens pesades, i tot i que t'estiguin explicant i endinsant en un món que jo com a mínim desconeixia perquè no havia llegit les novel·les, i no se'm va fer llarg, i això que m'estava fent pipi des del minut 10. Com a part negativa, haig de dir, i això és superpersonal, i és que no suporto a Timothée Chalamet. Ho sento molt per la gent que us agradi, jo és que no puc amb ell, i és que va molt més enllà del típic comentari que es fa quan no t'agrada un actor, no? Oh, és que sempre sembla el mateix a qualsevol personatge, sempre fa el mateix personatge a totes les pel·lícules. És que per mi va molt més enllà, és que no és que només faci el mateix personatge, és que sempre fa la mateixa mirada. És igual que estigui trist, que estigui content, que estigui en la pel·lícula que estigui, és igual, sempre fa la mateixa mirada, és que no ho sé. També comentar que han vengut molt els cartells, els pòsters, etc., no? Que hi apareix Zendaya o Javier Bardem, i és que realment la seva aparició és totalment residual. Sí que és totalment cert també que de la manera que acaba aquesta primera part, recordem que és la primera part, la segona, si no m'equivoco, doncs s'ha d'estrenar a partir del 2024, queda molt clar que tindran molt més pes en la història, però m'ha recordat a la típica del seu dia, no?, de vendre Scream, com que hi apareixia Drew Barrymore i al final doncs la seva aparició és totalment residual. Aquí sí que és veritat que com a mínim donen a entendre que en aquesta segona part doncs tindran molt de pes. Ara, si l'anaves a veure només perquè ets fan de Zendaya o Javier Bardem, per exemple, doncs estalvia tu i vés a veure la segona directament. Tornant a la fotografia i a la immensitat de les imatges tan evocadores que t'estan donant constantment durant tota la pel·lícula, crec que queda bastant evident, i potser m'estic atrevint massa sense haver vist la resta, no? Però crec que no cal veure gaire cosa més per saber que s'emporta l'Oscar com a mínim a millor fotografia. I també té totes les paperetes per emportar-se també millor banda sonora. Hans Zimmer és que és un mestre. A pesar de que personalment aquest tipus de ciència-ficció on hi ha la casa de tal, la família de no sé què, moltes vegades també l'univers, etc, em costa una mica, tot i que Interestelar és una de les meves pel·lícules preferides, però realment ho toca des d'un punt molt diferent, com el que pot ser, per exemple, Star Wars. Però mira, tot i tenir moltes coses que em feien pensar que no, al final m'ha agradat moltíssim i aquí estem, fent un vídeo parlant de Dune. Jo crec que tot i estar només encara el 2021, estarà sí o sí top 5, top 3, ja ho veurem, de millors pel·lícules de la dècada, seguríssim. He dit que potser deixaríem pel final fer algun comentari així més amb spoilers, i la veritat no se m'acudeix gran cosa que sigui no aprofundir 100% en la pel·lícula i destripar-la, i crec que ara mateix necessito un segon visionat de la pel·lícula, o fins i tot el que comentava, no? Llegir la novel·la, etc, per poder-ne parlar amb pes i realment sabent del que parlo. El que sí que comentaré, per la gent que hagueu vist la pel·lícula o que hagueu llegit la novel·la, i tranquils els que no ho hagueu vist perquè tampoc és que sigui un super spoiler, no, és que no és un spoiler, però hi ha com unes aparicions que em deixaven com: què té a veure això? Per què de cop en un món on estem a la galàxia, on hi ha supertecnologia, on estem tenint tots els conflictes que estem tenint, hi ha les criatures que hi ha, què hi pinta ara aquí de cop una figura d'un torero? És a dir, no pillo la referència, igual sóc jo que sóc una mica tonto, no? Però no pillo la referència, no pillo per què també tenen un cap de toro allà, per què el personatge de Timothée Chalamet, que és el Paul Atreides, no? Que és el personatge principal i per on gira absolutament tot, està entre cometes no obsessionat amb això, però sí que s'ho mira com recordant el seu avi, perquè té a veure amb el seu avi, això sí que ho vaig com entendre, deia que el seu avi per diversió lluitava amb toros.
Ostres, a què ve aquestes referències a toreros? De debò, si has llegit la novel·la o tu ho vas entendre, jo et demano, sisplau, deixa'm-ho aquí comentaris o m'obres per xarxes socials i ho comentem. Xarxes socials que us les torno a deixar per aquí sota perquè no us perdeu absolutament res del que s'estrena, que no us perdeu cap tipus de novetat, comentaris que pugui fer sobre pel·lícules que acabo de veure. Si has arribat fins aquí i el vídeo t'ha distret lo suficient, doncs jo t'agrairia, evidentment, que et deixessis un bon like, que és totalment gratuït, i si ja vols donar tot el suport al contingut en català a YouTube, subscriu-te al canal. M'he quedat molt amb les ganes de saber què passarà en aquesta segona part, que com comentàvem, molt probablement arribarà a partir de 2024, ja que crec que obre les portes a moltes cosetes que ens han anat donant durant aquesta primera molt interessants, i que segurament es maxificaran en la segona, a més, per acabar de tancar aquesta magnífica història, de la qual, torno a repetir, em menjo les meves paraules, perquè m'esperava lo pitjor i al final m'ha agradat moltíssim. Vinga, espero que us estigui anant tot molt bé i ens veiem en el proper vídeo. Ciao!